serioses, per exemple, el tabac de liar. Quan veiem gent liant-se tabac, hi ha gent que diu no, és que això és més sa que fumar tabac de paquet. Doncs sí. Així, no? I hi ha molta gent que s'equivoca perquè l'últim informe de l'Agència de Salut Pública ha publicat que sí que el tabac cada vegada es consumeix més, però en canvi els joves fumadors de 15 a 24 anys cada vegada consumeixen més el tabac de liar. Per raons com la que tu has comentat, que és més modern, que és més natural, però és tot mentida i té la mateixa quantitat d'additius i de toxines que el tabac manufacturat que venen. És per aquest motiu que el Departament de Salut ha engegat una activitat de prevenció que es diu Fumar, jo no m'hi embolico, i estarà feta a les classes amb els mestres, pares i alumnes per conscienciar-los de que el tabac de liar no és bo, que fumar no és bo i que sí que perjudica doncs, des de la primera calada. Així que no, no us lieu tabac, no us emboliqueu. No us lieu amb el tema aquest. No.